Part de persones, perquè hem dit que les persones també, per a els éssers mitològics i les criatures marines també poden tindre parts de persona. En tot això, el que anem a fer és anar retallant i anar fent monstres marins. Després li podem posar un nom, podem decidir, no ho sé, si és mamífer o si és un peix, si és ovípar o vivípar, si és carnívor, herbívor, si respira per brànquies o respira oxigen i té un espiracle com les baldenes o els dofins. Tot això s'ho podem inventar. Jo he fet uns exemples un poc per a que, per exemple, he fet aquest monstre marí que té una part d'au marina, té cames de persona, té cap de peix i una xicoteta aleta, perquè jo crec que també pot nedar, i després té pinces de carrant per agafar les seues preses. O aquesta, que té les potes, té quatre potes com si fora de flamenco o un animal d'estos també que van per ahí per la mar. El cos el té de foca o de morsa, no me'n recorde, el cap de tortuga marina, té una banya aquí en el mig, com si fos un narval, i després li he posat 3 aletes de tauró, seguides, per a, no sé, per a dirigir-se millor. I després he fet un altre també molt boig, que també se val fer d'estos, que és, mireu, això és com si fos com una closca d'estes, com un mol·lusc d'estos, no ho he vist a vegades en les clòtxines que n'hi ha unes coses ahí que s'apeguen, això són uns animalets. Té els ulls de persona, també de persona, té 2 manetes, xicotetes com si foren orelles, té diverses parts de persona, però després té 2 ulls, que en realitat això són tentacles de calamar. El que passa que li he posat uns ulls de peix al final. Això és d'os polar, que també li agrada molt la mar. Té 2 potes d'os polar, 2 potes de carrant i tentacles de polp. 8 tentacles com els polps. Raríssim. No els ha posat nom perquè no m'ha donat temps. Però també podem pensar, per a cada espantable criatura nostra, podem pensar un nom. Ara bé, vaig a parar.